Oh, no! Sembla que la Margot està molt disgustada per alguna cosa. Necessitem reforços urgentment. Ei, Wednesday, no és hora de ballar. Hem de salvar la Margot. Som-hi! No hi ha ni un segon a perdre. Uau, sembla que la germana també és aquí. La germana sap millor que ningú què necessita la Margot. De pressa! I aquí tenim la iaia, algú que sap exactament com complaure la seva neta. Oh, sí! Tots els herois són aquí. Què ha passat? Té gana la Margot? No importa. Comença el nostre nou repte. Sembla que la iaia i la germana s'ho estan passant molt bé. Bé, prou distraccions. És hora de descobrir què cuinarem. Una hamburguesa? Uau! Bé, esteu tots a punt per un nou repte? Som-hi! Així que la iaia comença amb els pans d'hamburguesa. Sí, els pans torrats són molt millors. Ara necessitem carn picada. La iaia agafa mandonguilles de carn picada. Les posa a la paella, les xafa amb una espàtula així. La carn ja està a punt. Ara una llesca de formatge deliciós i clar que seria d'una hamburguesa sense tomàquet. Hi ha ceba i un pa a sobre. Uau, la iaia ha acabat la feina molt ràpid. Molt bé, iaia. Ara és el torn de la germana. Sembla que els pans normals no serviran. Què? Un dònut? Quina delícia! La germana talla el dònut en dues meitats. Ara els xocolates. Que dolç que és! Però la germana té una altra cosa. És gel àcid. És deliciós, però molt àcid. Ara afegim-hi núvols. Una mica de melmelada i xarop de nabius. Per què no? Ara tapem la nostra hamburguesa miracle. Quina bellesa! Sembla que la iaia ha valorat la feina de la seva neta, però la Wednesday no se la sorprèn tan fàcilment. Així que comencem, com sempre, amb els pans. Per descomptat, els negres, fregint la carn així. Què fa la Wednesday amb un tros de formatge? Uau! Quin aspecte tan xulo té aquest formatge ara! Un tros de cogombre. Uau, aquesta hamburguesa sembla tenir boca amb llengua, però hi falta alguna cosa. Menys mal que al costat de la Wednesday sempre hi ha una mà que l'ajudarà amb qualsevol problema. Ulls de gominola. Sembla que és el que necessita la Wednesday. Ei, amb compte, iaia! La mà és totalment inofensiva. Ara afegim els ulls a l'hamburguesa. Uau! Mireu aquest monstre! Fa molta por, però és molt apetitós. Però quina hamburguesa serà la més deliciosa? Ara ho sabrem. Margot, el teu torn. Oh, quina gana que tinc! Aquesta hamburguesa té un aspecte estrany. Tastem-la? Deliciosa. M'agrada. I ara què ens toca? Fem la primera mossegada. Ex, això és ceba? Quin fàstic! Aquesta hamburguesa no és el que necessites. A veure, què tenim aquí? Són els meus dolços preferits. Menjar gominoles amb un dònut és del meu gust. Bé, és hora de triar el guanyador. I és aquesta hamburguesa. Sí, aquesta és la nostra guanyadora. Uau, felicitats a la Wednesday! Sóc jo o està somrient? La Wednesday somriu. Uau! Ui, sembla que algú s'ha fet el ronser. Sembla que la germana i la mà s'han entès bé. Oh, és hora que la mà se'n torni a casa. I és hora que els nostres herois cuinin un nou plat. Xocolata desfeta. A qui no li agrada aquesta beguda tan deliciosa? Espero que tothom estigui a punt. Som-hi! La iaia es torna a posar a cuinar. Aboca llet en un cassó. Ara el cacau en pols. No us oblideu de remenar. Oh sí, una rajola de xocolata farà que el gust sigui encara més intens. Que dolç que és. La iaia aboca la xocolata desfeta a la seva tassa de signatura. Molt bé, iaia. Ara és el torn de la germana. Ei, amb compte! No et pots menjar tota la xocolata així. Sí, la iaia té raó. S'ha d'afegir bastant de sucre, així. Oh, què està tramant? Sí, mireu quina llaminera. La iaia no aprova aquesta quantitat de sucre. D'acord, és hora d'afegir la llet. Amb compte. Ui. Sí, és clar que la germana ha d'estar més atenta. Així pots afegir tots els ingredients. Ara una mica de colorant. Uau!
Mireu quina bellesa! Aquesta crema és tan brillant. Ara una mica de fideus de colors. Això és la presentació. La germana s'hi ha esforçat al màxim. Per herència, això no és tot. El toc final és nata muntada i... uns quants núvols. Mireu quina dolçor. Sí, la germana s'hi ha esforçat al màxim. Perfecte. Bé, és el teu torn, Wednesday. Aquí cal una tassa adequada. Ma, no podem fer-ho sense la teva ajuda. Quin horror! Iaia, millor que et cuidis els nervis. La Wednesday aboca xocolata i una mica de nata muntada, xarop de nabius. Ah, genial! I unes quantes gominoles Haribo. Oh, sí, mireu aquesta presentació única. La xocolata desfeta ja està a punt. Per què? Oh, és una bogeria! Això és deliciós! M'agrada! Oh, i seguim! Això és xocolata desfeta de la iaia. Genial! Què és això? Té un aspecte estrany, però tastem-ho. No està malament. I el guanyador és... Sí, germana, aquesta ronda és per tu. Bé, sembla que els nostres herois estan a punt per un nou repte. Què els espera aquesta vegada? Uau, són patates fregides! Hi ha moltes maneres de cuinar i servir aquest plat. Ara descobrirem quina triaran els nostres herois. Per descomptat, primer s'han de pelar les patates. Què està passant? Uau, la germana ha triat una manera molt estranya de pelar patates. La iaia no està contenta, però com es pot enfadar amb la seva neta estimada? Ara has d'agafar les patates. Això és... La germana talla les patates amb un ganivet especial. Mireu quina bellesa. És hora de donar-hi una mica de color. Uau, és tan brillant! Afegeix oli. I ja podem posar les nostres patates brillants a la paella. Genial! Amb l'oli calent sempre s'ha d'anar amb molt de compte. Ei, amb compte! Col·loquem de manera bonica les nostres patates de colors en un plat. A la germana li han quedat unes patates fregides molt vistoses. La iaia prefereix una versió més clàssica del plat. I de vegades la versió clàssica és la millor, oi? Oh sí, patates fregides i ketchup. Aquest gust és familiar per tothom des de la infància. Què hi pot haver millor? Molt bé, iaia. Bé, amb què ens sorprendrà aquesta vegada la Wednesday? Les patates de la Wednesday ja estan cuites. Sembla una presentació normal. Però un moment, què és això? Oh no, sembla que la Wednesday s'ha equivocat de costat. Iaia, millor que et tapis els ulls. Això no és apte per cardíacs. On estàvem? Ah, sí, patates fregides. La Wednesday pinta les patates de negre. Uau, que bonic que és. Sembla que la germana també ha valorat el plat de la Wednesday. Mireu la seva reacció. Bé, a veure què en pensa la Margot. Bé, què tenim aquí? Caram, aquesta patata està una mica cremada? No, no té mal gust. I amb ketchup? Està súper! Oh, crec que no em tallaré i m'ho menjaré tot fins a l'últim tros. Boníssim! El següent. No està malament. A veure... Però així tindrà encara millor gust. Bé, adeu, patates. Me us menjaré. Crec que m'he passat una mica. Però encara queda un tercer plat. Quin plat més bonic. Sí, és molt saborós. Ja ho noto. Molt bo. Fins a l'últim tros. Ui. Oh. No us preocupeu, estic bé. Bé, nois, esteu preparats per al següent repte? Doncs a veure.
Pancakes! Oh, que deliciosos que són! Espero que les nostres heroïnes sàpiguen cuinar aquest plat tan meravellós. Hi ha tantes maneres. Bé, som-hi. La iaia, com sempre, és la primera a posar-se a cuinar. Aboqueu amb cura la massa de pancake a la paella. Genial! Veieu la crosta? Ja li podeu donar la volta. I aquest pancake és perfecte. Això és el que vol dir tenir molts anys d'experiència. Wednesday, què et passa? Oh, sembla que no pots fer-ho sense l'ajuda d'una mà. Colorant negre? I tant! Qui ho dubtaria? És la Wednesday. Mireu quin color. Ei, sembla que s'ha deixat portar una mica. D'acord. Tornem als nostres pancakes. Uau, de fet, és bonic. Sí, el menjar negre sempre té un aspecte molt elegant. I quin és el vostre color preferit? Deixeu les vostres opcions als comentaris i potser al proper vídeo farem aquest. Mentrestant, la germana sembla que té una idea interessant al cap. Uau, això ja no és un pancake, sinó tota una obra d'art. Oh, sembla que aquest color no vol sortir de cap manera. What's the matter with you? Ai, ha anat directe a l'ull. Espero que la nostra germana estigui bé. Sí, tot està bé. En aquest cas, el més important és no rendir-se malgrat totes les dificultats, oi? Ho estem aconseguint. Uau, és un unicorn! Mireu quina bellesa! Sí, en aquests moments la iaia està molt orgullosa de la seva neta. I què passa amb la iaia? Sembla que ens espera una bona recepta de tota la vida. Pancakes amb mantega i xarop d'arç. Amb això, de seguida se't fa la boca aigua. Crec que els pancakes de la Wednesday també són grans. Sí, tenen un aspecte inusual. La Wednesday hi afegeix el seu xarop de baies preferit. I... Uau, això són aranyes? Tranquil·la, iaia. Aquestes aranyes són de xocolata. Bé, Margot, és... Col·loquem bé el tap. Àvia, no em toquis. Ei, ja he acabat! Vull gelatina amb sabor de Coca-Cola. Me la fas? És molt fàcil. Som-hi a cuinar! Necessito una Coca-Cola. Primer ens desfem de... Oh! És boníssima! Uau! Increïble! Ui! Ho sento, nois. Ara bé. No, Mike! Oh, perdoneu-me! Ah! Ui, m'he passat un pèl. Ara hem de posar caramels nerds a l'ampolla. Només queda abocar-hi xarop de blat de moro dolç. Tal com ho volia l'Emily. Segur que li agradarà. Això no ho necessito. Mike, amb compte. Brutícia. Ui, perdoneu-me. Tanquem l'ampolla i ho barregem tot. Ho barregem ben barrejat. Ha quedat genial! A l'Emily li encantarà! Oh no! M'he quedat enganxat a l'ampolla! Va! Uau! He caigut, però estic bé! Com mola! Uau! Aquesta gelatina fa una pinta estranya! Què se'm pot acudir? Faré gelatina de mel, però... no en tinc! Oh, ja ho sé, les meves abelles han fet molta mel. Segur que no els farà res donar-me'n un xic. I allà hi ha el rusc. Hola, estimades meves. Oh, deixeu de volar-me pel cap. He vingut a agafar-vos una mica de mel. Està bé? Oh, genial! Segur que en tinc prou. Adéu-siau! Ja he tornat, i no pas sola, sinó amb mel. Oh, no! Hi ha un munt d'abelles! Àvia! Ara mateix agafaré una mica de mel amb l'espàtula. Genial, directe a l'ampolla. Oh, qui és que crida? Què està passant? Oh, ui! He portat abelles amb mi, però no passa res.
Ara hi ha pau i tranquil·litat. Ja he omplert l'ampolla de mel. Podem tancar-la i enviar-ho tot al congelador. Que es congeli i es refredi. Jo, sens dubte, tinc una idea molt millor. Agafaré Coca-Cola i em faré gelatina directament. Hi afegim Coca-Cola, unes quantes gominoles i una mica d'or. Això no només serà deliciós, sinó increïblement bonic. Ara ho hem de barrejar tot. Ho barregem. Ho aboquem tot en una ampolla buida de Coca-Cola. Oh, quina gelatina daurada tan bonica! Ja ho he abocat tot. Traiem l'embut? Això mola! No, Mike, això és terrible! I ara ho he de congelar tot. Una mica de nitrogen líquid. Ho congela tot molt més ràpid. Uau, Mike, mira quina màgia! És bonic, xef! Gairebé m'oblido de la meva gelatina de mel. Així millor? Fa un xic de fred. Ja ho pots provar. Genial! Provaré aquesta gelatina ara mateix. Fa una pinta tan apetitosa. I en una ampolla d'osset. Uau, deliciós! I què hi ha aquí? Sembla màgic. Això és or de veritat? Ho he de provar. Uau, té gust de Coca-Cola. Això és el que volia. Uau, mola! Això és gelatina amb caramels nerds. Ha d'estar molt bo. És increïblement deliciós. Em llimparé els dits. Has guanyat. Què? De debò? Genial! Ei, àvia, no facis supèrbia. Ara vull panqueques. Mira quin dibuix tan bonic. Prepara'm-el, si us plau. Estaré esperant. És molt fàcil. Abocaré una mica de massa de colors a la paella. Vull fer mini panqueques en forma d'ossets. Seran de colors petits i bufons. Àvia, no em molestis. No ho pots tocar. Se m'ha acudit una idea. Cuinaré els panqueques més colossals. L'Emily i jo tenim una gossa que es diu Chloe. Dibuixaré un panqueque amb la forma de la nostra gossa. Quedarà preciós! Dibuixo el contorn amb massa negra i ho omplo tot amb una mica de color. Això funciona! L'Emily fliparà quan vegi el meu panqueque. Alguns detalls... Uau! Girem-ho tot! Gairebé em cau! Àvia! Què? He de collir algunes verdures del meu hort. Unes quantes pastanagues i carsalles. Ja sóc aquí. M'havíeu perdut la pista, Verdures fresques directes de l'hort. Ratllem-ho tot. Faré panqueques amb pastanaga i carbassó, afegint-hi una mica de farina i uns ous. Un xic de llet, és clar. Només queda barrejar-ho tot amb l'ajuda d'unes barreges. Ja gairebé ho tenim. Una massa excel·lent. La posem a la paella i el girem. Mike, ho vols provar? Quin fàstic! Ho posem tot en un plat. I una mica de crema agra. Molt saborós. Una mica de verd per sobre. Què us sembla? Em fa pena la petita Emily. És hora de treure els meus mini panqueques de la paella. Posant-ho tot en un plat. Oh, melmelada de maduixa. Increïble! Abocant-la a les orelles del plat. Sóc un xef de primera. Emily, vine, ja estem preparats. Tots els panqueques estan llestos, tan vistosos i apetitosos. Oh, què és això? Quin fàstic! I què hi ha aquí?
Són mini panqueques! Tenen bona pinta. En provarem un. Boníssim! I què hi ha aquí? Oh, la nostra gossa Chloe! I aquest panqueca és increïblement deliciós. Mike, això és realment bo. Yey! He tornat a guanyar! Gràcies, germaneta! Aquesta vegada vull una hamburguesa. Me la cuinaràs? Genial! Estic esperant. Carn picada? Quin fàstic! No vull ni tocar-la, però ho he de fer. Bé, genial! Ara, una espàtula! Mira, àvia! Oh! You. He estat a prop, però fa una pinta horrible. Saps què? Faré una hamburguesa dolça per l'Emily. Necessito Nutella i una cullera. Untant una mica de Nutella al brioix. Que bo! Pel farcit faré servir núvols de sucre. Ja és hora que jo també faci una hamburguesa. Què? Us faré una classe magistral. Oh, genial! Quina fatxenda! Ara fem una hamburguesa de carn, fregint-la. Oh, estic una mica cansada. Oh, no t'adormis, hem d'acabar l'hamburguesa. Estic segura? Net meu! Ho veus? Estic fregint núvols de sucre. Vull que es desfacin. I afegim una mica de gominola i vet-ho aquí. Mare meva, Mike! És bo que l'Emily em tingui a mi, un xef professional que li cuinarà qualsevol plat que vulgui. Oh, aquest bacon! Una mica de ketchup, és clar. Fulla d'enciam i l'hamburguesa a sobre. Formatge, tomàquets, ceba i bacon. Oh, molt bé. Ho repetiré unes quantes vegades més. Serà increïblement deliciós. Llest. Uau, quina hamburguesa tan gegant! Molt bé, és hora d'acabar de cuinar la meva hamburguesa. Let's go! Afegint algunes verdures. Oh, cogombrets, els he fet jo mateixa. Tomàquet i algunes salses. La cobrim amb el brioix. Comparem les hamburgueses, ara. Oh, la teva encara és més alta, però la meva té millor gust. Àvia, no pateixis! Tot està sota control! Només necessito que es desfaci la gelatina! Emily, prova-ho! Ready. Uau, quina senyora hamburguesa! És gegant! L'he de provar! Ni tan sols em cap a la boca, però és realment deliciosa! M'ha agradat! I què tenim aquí? Una hamburguesa gran també! Hey! Ui! Ha caigut tot! Seguim! Té un aspecte inusual! Mai abans havia menjat res semblant! És una hamburguesa dolça! Mola! M'agrada aquesta idea! Bé, el guanyador és... el xef! Oh, gràcies, Emily. Espera, ho necessitaràs. La teva primera tasca és un pastís. Vinga, estic esperant. Genial, germana. D'acord, carinyo. Tot està clar per al xef. Un formatge crema molt apetitós. És perfecte per la meva nova obra mestra culinària. Untaré fàcilment totes les capes amb crema i faré servir una espàtula per donar-li una forma molt original. Serà un pastís de l'arc de Sant Martí que decoraré amb una deliciosa crema de Skittles. Espera, aquí teniu la meva maleta especial. Tinc tot el que necessito. Oh, com els meus caramels! Ja ho tenim.
És una autèntica obra d'art. Quan faig pastissos em sento com un artista que crea un món nou. A aquest fantàstic arc de Sant Martí li falten núvols de crema i un parell d'ulls alegres. Vet-ho aquí. El xef ja està a mans a l'obra. Increïble! Ja ho sé. I jo faré el meu propi pastís en forma de cor i el decoraré amb Kit Kats perquè a la nena li encanten. Posem-ho tot al voltant del perímetre. Però amb això no n'hi ha prou. Necessitem més caramels per al meu llaminer. Maltesers i Skittles. Àvia, ho estàs fent genial. I aquí teniu la meva obra mestra. No fa bona pinta. No et preocupis, que encara no he acabat. Per fer una decoració elegant, necessito film i tants dolços com sigui possible. Primer de tot, desfaré xocolata amb el meu bufador superpotent. Iuhu! I ara hi afegiré fideus de colors blaus. Quedaran molt bé al meu pastís. Està tothom a punt? Deixeu-me presentar el futur guanyador a la vostra atenció. Uau! El més important no és guanyar. Uau! Vull provar primer el pastís del xef. M'agrada! Em pregunto si el pastís de l'àvia és igual de deliciós. Provem-lo! Uau! M'encanta la xocolata! Gràcies, àvia! És genial! Oh, sembla que hi ha alguna cosa que no va bé amb aquest pastís. No m'agrada el gust que té. I la guanyadora és l'àvia! Visca! Noies, tenim un repte! Si us plau, feu-me una mica de pasta! Bé, aquest és un encàrrec genial. Està clar. Ho tinc. Tot el que hem de fer és bullir fideus i ja està. I jo miraré uns quants TikToks mentrestant. Jo també bulliré pasta. I... oh, salsitxes per a la meva estimada nena. Hey! És molt dolç, àvia. Deixa'm abraçar-te i tastar una salsitxa alhora. És hora de bullir les salsitxes en aigua bullent. Oh, on és l'altre? Ha, ja està. Per guanyar un repte, has de sorprendre la nena amb una decisió inesperada. Els fideus normals no serviran aquí, així que faré els meus propis amb ous, llet i farina. I no m'oblidaré d'afegir colorant a la massa. El rosa és el seu color preferit. Now, pour dough into a special bottle. Ahà. Tot va segons el pla. Perfecte. Som-hi a treballar. Oh, Déu meu! Mireu els fideus del xef! Uau! Sí, els meus nous fideus estan a punt i fan molt bona olor. Només hi falta un xarop dolç. Ossets de gominola! Bé, i altres dolços. La perfecció. Oh, ets estrany. Els meus espaguetis estan a punt. Mireu aquestes salsitxes. Semblen pops. Oh, foc! Oh, no! On és el nostre extintor? Oh, hi ha molta escuma! Oh, no! Tots els meus fideus s'han cremat! Espera. Hi ha un truc. Podem fer fideus instantanis en un bullidor d'aigua. Ja ho tenim. Definitivament sóc un geni. Interessant.
Oh, què és això? Aquests fideus no són gens saborosos. Oh, quina bellesa! Se'm fa la boca aigua. Provem-ho. Uau! Gràcies, xef. De res. Mireu aquestes salsitxes tan divertides, m'encanten! Molt bo! I això és realment bo! Aquest és el guanyador! Sí? Estic molt contenta. Una abraçada. El vostre nou encàrrec és un batut! El faré en un moment. Ho intentaré. Sóc un mestre en això. Primer hem d'agafar gelat i barrejar-lo amb llet en una batedora. Som-hi! Obrint la llet, abocant-la i batent-ho. Ho sento, àvia! T'has oblidat de la tapa, així que s'ha vessat tot. Una idea. Vegem què hi ha a la meva motxilla. Què? No hi ha res? Ahà! Aquí teniu el meu giny especial per a còctels. Només he de llançar-hi els meus caramels preferits i uns quants núvols de sucre. Serà molt saborós. L'única cosa que falta és gasosa. Carinyo? Ho sento, ha estat un accident. Ara ja està tot a punt. La meva germana estarà encantada. Àvia, on vas? He de collir gerds per al meu còctel. Oh, quina fragància! Aquesta fruita vol entrar a la meva boca. Mira, sóc el xef. Bravo, Nicole! Oh, genial, àvia! Deixa-ho per a la nena. D'acord, com funciona aquesta batedora? No entenc res. Millor fer servir el meu mètode provat. Ahà. I esclafar-ho. Oh, meravellós. Ara abocant una mica de llet fresca i barrejant-ho per fer un còctel de gerds. Bé, quina bellesa! I el color? Una mica de menta per sobre? Sembla massa senzill. He d'inventar alguna cosa. Per exemple? Qui ha apagat el llum? Tens por de la foscor? Ho sento, xef! Això és divertidíssim! Disculpeu-me, us presento la recepta del còctel perfecte. Gelat, llet, Oreos i batre-ho tot. El serviré en aquest magnífic ou de xocolata, juntament amb crema i caramels. Ja ho tenim. Hora d'una mica de decoració. Vet-ho aquí! Això és genial! Uau! Aquest còctel sembla inusual. Crec que he de prémer en algun lloc. Uau! Vegem. Oh, això és realment genial! Tot per tu, nena maca. No m'agrada gaire aquest còctel. I a més hi ha menta. Uf, no, gràcies. Quina llàstima! Uau! Quina passada! Això és tan bo! Oh, gràcies a Déu! Aquest ou també és molt saborós. Està decidit! El xef és el guanyador! Oh, sí! Ha, gràcies!